La Dama de Elche sería una. La Piedra Roseta. Tutankamón y compañía. Todos los templos, todas las... Es que yo sobre todo tengo el tema de Egipto en la cabeza. La Madame de Wildenborch, la grosota esta. Sí, como yacimiento arqueológico son las ruinas de algún anfiteatro romano y cosas de estas, sí. Bueno, recorro todos los castillos de por aquí, Sagunto... Vaig estar a Creta. Els treballs d'Atapuerca. En Atapuerca. Un lloc on jo pense que els arqueòlegs és com anar al Nirvana. Cultura, cultura, cultura i cultura, que fa falta molta. Me pareix fonamental saber d'on venim i cap a on anem. Cómo cocinábamos, cómo vivíamos, cómo éramos y cómo somos. Que nosotros sepamos que realmente lo que tenemos y qué es lo que tenemos que cuidar y no destruir. Pues sí, perquè jo veig en la tele i dic, ahí està en el pinzell i dic, pues vale. I no saps ni el que està fent. Arqueòlegs i arqueòlogues. Ara vos toca a vosaltres. Preveu una sèrie de ferramentes per a que la gent pugui créixer a nivell personal i com a col·lectiu social. Treure'n conclusions del passat, però que també ens serveixen per a reflexionar sobre el present. Des de les Amèriques o des d'Austràlia o des d'Àfrica i des d'Europa tenim que pensar en el futur de manera compartida també, perquè el passat és compartit. Jo crec que la difusió és fonamental perquè, com he dit abans, per a mi l'arqueologia un gran component que té és generar cultura. Traslladar a ciutadans de que la millor defensa d'aquest patrimoni està en la seva conservació, però per la via de la seva actuació. Jo crec que hi ha una demanda per part de la societat de saber del nostre passat i qui som, d'on venim. Dels propis ciutadans que viuen al voltant i que tenen com a seus aquest castell, aquesta cova, aquest poblat, aquesta ciutat soterrada, que són els que tenen que ser els protagonistes de la conservació. El propi departament, en la seva col·laboració en institucions locals, en museus o les seues activitats, es preocupa de que aquesta difusió, aquesta transmissió siga real. Hi ha jornades de portes obertes, en els jaciments, per exemple, que veuen aquesta part de l'excavació, però també als laboratoris. Por ejemplo, este año el Departamento de Prehistoria, Arqueología e Historia Antigua de la Universidad va a participar en las Jornadas Europeas de Arqueología que se realizan en diferentes países europeos, fundamentalmente en Francia, que són en junio. Eixes són bones iniciatives perquè a la gent li agrada, la gent pot vindre, pot conèixer el que està fent-se i crec que són bones maneres de donar a conèixer el que fa tant el departament com el que és la disciplina en general.